Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Doncs què passa? Que avui és dilluns, que és el dia que més odien les persones, segons un estudi que acaba de comentar en Xavier Pérez Esquerdo, l'estudi d'audiència. No sabem quin percal es troba en Jair Domínguez els dilluns a Foro Cotxes. De quin humor estan aquella gent? Molt bé, estan molt bé. És la primera vegada que em trobo un tema a Foro Cotxes que diu així. Ei, què passa, chavales? Què hacéis? Ui. Aquest és el tema, eh? Que es prepari, és que és el tema. Que no facis això, no. Aquest és el tema. Ja, a qui se li acut? Doncs no. No ha passat res. No ha passat res estrany. Un senyor que li ha dit... Ah, aquí, escuchando heavy metal. O sí, que imagineu quin bon rotllo hi havia... Bueno, quin bon rotllo. Quina gent més apagadota que hi havia el dilluns, eh? Sí. Fixeu-vos, eh? Amb un tema com aquest, en saludar, doncs bé, no hi ha hagut insults, però tampoc hi ha hagut massa alegria, no? Un tio escoltant heavy metal el dilluns, doncs què millor pots fer? De totes maneres, hi havia indignació, perquè a mesura que ha anat avançant el dia s'ha anat escalfant una mica, i si no, mireu quin tema... No, és un tema violent de per si, però mireu com està plantejat. Telefónica en su línea. Navegación a saltos, con velocidades de risa y servicios como Skype o Dropbox inaccesibles. Puta mierda de comunicaciones tenemos en España. Que ha passat, eh? Aquest matí he hagut de trucar 70 vegades, perquè internet n'és a una velocitat acceptable. Però és que però això de casa teva és molt greu, eh? Perdona, avui no funcionava ni internet ni correus. No va res. I he pensat que ja han fet el corralito, a Espanya han fet el corralito de correus, ja. Ah, ok. I d'internet. És veritat que ho estan dient. No, és veritat. Si voleu enviar una carta ara, que jo només em puc comunicar amb l'exterior a través de cartes certificades, sí. Doncs avui no he pogut comunicar-me amb ningú. Estic sol al mig de la selva. Doncs mira, el corralito ha començat per l'Empordà. Ja estem tancats, nois. Estem amb vosaltres, empordanesos. No sé si els barcelonins heu tingut problemes amb correus, però nosaltres, empordanesos de dalt, sí. Sí. Els d'Upper Empordà tenim problemes. Bé, doncs aquest senyor es queixava de Telefònica i ha respost un senyor d'una manera molt hilarant. Li ha dit... Pues es gracioso, porque si está en su línea, no pasa nada, porque la línea de fibra o de ADSL es suya, por eso está en su línea, jejejeje. I clar, aquest ja s'esperava una resposta com la del tio de sota que li ha posat. Jejejeje, normal. Ai. No li ha fet cap gràcia perquè segurament té els mateixos problemes, eh? Un altre senyor amb un problema personal, que és aquest, atenció. Tengo pánico a vomitar, tema serio. Home, sí que és seriós, això, perquè ho passes molt malament a aquesta gent que li fa angúnia. Oi. Perquè, clar, saben que és el procés invers al que està acostumat. O sigui, et podria girar com un mitjó. Sí. Contra natura. Exacte, i llavors ho passes molt malament. No vull. Aquell orifici que tenim a la cara... Sí. És perquè hi entri menjar. No, perquè surti. No, n'hi ha un altre perquè surti. Però de vegades, jo no sé ben bé per què, però sí, ha de sortir per dalt. No sé per què. És veritat que a vegades s'inverteixen les polaritats d'ambdós orificis. La vida és així, noi? Jo pel que fa al de baix, ja no cal que m'ho expliquis, Xavi, però tu que ets pseudometge, per què de vegades hem de vomitar? Per què el cos no pot tolerar una cosa i fer que surti per baix? És savi. És savi. El cos és savi. És savi, sap que allò no està en bon estat. Sí. I llavors fa una contracció, sí. Com volem dir... Los ojos bien abiertos. Com volem dir, no sortiràs bé. No. Ja. Si millor, torna per on has vingut. Torna per on has vingut. No vol ni invertir temps en fer una digestió, no? Llavors fa la contracció és com si es tanqués un globus. Sí. Sí, clar, i ha de sortir per algun forat. Sí. Va, si no és per la boca, és per les orelles. Què passa, que hi ha gent que no sap vomitar? Sí. Com servidora de Baster. Sí. No en sé. Costa molt, no, Xavi? És veritat. No. És veritat que tenies molts problemes. Sí, una vegada, a més, no ho feu mai, d'aquí us deixo un consell, sí. No us tapeu amb la mà. No. Perquè jo ho vaig fer el primer dia de casat. Sí, o sigui, a veure, que quedi clar. Què dius? El dia que em vas casar, vas tenir aquesta? La primera nit. Sí, ai, per favor. La primera nit. Sí, sí. I com que no hi havia menjar perquè veníem del casament, sí. Vam demanar un arroz chino tres delícies. Sí, i home. Llavors no em va sentar bé, perquè no jo estic acostumat a l'arroz chino a per diagonal. Ja, el que et fa la Luisita, no? Sí. Ja. I llavors aquell no em sentava bé i vaig anar ràpidament cap al lavabo. Ai, Déu meu. M'ho vaig tapar amb la mà, No. I va fer d'esparçot. Guarro. Per favor. O sigui que arribem a la conclusió que un vòmit no és un esternut. No. La mà no cal posar-la. No! És tuco veneciano. Per educació vas posar la mà, no calia.
Doncs ha rebut moltes respostes aquest pobre senyor del Tengo Pánico a vomitar. Pobret. Perquè era tema serio, la veritat és que li han respectat bastant bé, fins i tot un senyor que li ha dit: ¿Pero por qué vomitas? No sé, yo no vomito casi nunca. No es normal ir por ahí vomitando a no ser que seas Messi. Oh, que dolent. No, home, que li va passar a Messi. És veritat, sí, va tenir una època que no sé si era que no li agradava l'himne del club, que cada cop que se n'ha fet... I va passar una temporada. En fi, tema sèrio, l'han respectat. I l'últim tema del dia, rabiós actualitat, el comentava el Xavi ara a l'estudi d'audiència, un senyor que diu... Va predir ahir, va dir... Game of Thrones se va a comer un mojón en los Emmys. No va a ganar nada. Molt y Mad Men se lo va a llevar todo. Quin visionari. Doncs bé, després de que Game of Thrones guanyés 12 Emmys i Mad Men 1... Ha batut el rècord de la història d'aquests guardons. No han entrat a fer llenya de l'arbre caigut, excepte un senyor que només simplement ha vist que no contestava i ha dit... Tiene la boca llena de rabo de Lannister. Ai, ai, ai. Perquè s'ha hagut d'empassar les seves pròpies paraules. Doncs sí, la gran triomfadora d'aquesta nit dels Emmys ha estat Joc de Trons, ha guanyat Emmys tothom. Crec que fins i tot n'hi han donat un a en Pep Prieto, que va anar al rodatge, també n'hi han donat un. El millor extra. Vinga, que vagi bé, gràcies. Què passa? Què passa, Paracotxe? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?